Hola, què tal estan? Avui és dimecres i seguim així a Telesafor per a contar-los l'actualitat esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor. Una actualitat que avui passa per una banda per el pàdel i per l'altra pel bàsquet, això sí, professional. Ara li ho contem. Però sobretot per aquest torneig Padel Pro que ha arrencat este mateix cap de setmana en les instal·lacions de Bellreguard i del que els parlarem al detall. Per tant, comença ja, fem esport. I ahí tenen imatges dels guanyadors d'este primer torneig Padel Pro que s'ha disputat en les instal·lacions del club de tennis de Bellreguard, un torneig que la veritat ha sigut un autèntic èxit el que hem viscut este cap de setmana, com dèiem, en les instal·lacions del club de tennis de Bellreguard. Els campions Marc Moncho i Javier Millet vencien en la primera categoria, en la categoria de més qualitat, a la parella composada per Gustavo D'Amico i Quique Ferreira. Una grandíssima final, la que tenen en les seues pantalles, on guanyaven els joves Moncho i Millet per 6-2 i 6-0 en una final que la veritat demostrava el gran nivell que ha hagut durant tot el torneig, que començava el passat divendres, es disputaven el gros de les partides el dissabte i ja el diumenge es jugava pel matí els quarts i les semifinals de les tres categories que es disputaven en este torneig i les grans finals es disputaven el diumenge de vesprada. Recorden? Primera categoria, campions, com deien, Marc Moncho i Javier Millet, amb els que parlaven al finalitzar la gran partida, la gran final que guanyaven per 6-2 i 6-0. Ahí tenen Marc Moncho i Javier Millet. Bueno, conteu-me com ha sigut aquesta gran final que heu aconseguit guanyar. Bé, han fet un bon partit, han començat amb molta confiança i tot, i s'ha notat. Portem jugant prou de test junts i tenim molta gran amistat i això es nota des de la pista. Bueno, com bé dius, ha sigut 6-2 i 0, si no tinc mantes mal. Conta'ns en este cas tu, Marc, com has viscut tu la final des de dins? Pues pensava que anava a ser més difícil perquè ahir ens ho van complicar més, però hem entrat amb molta confiança a la pista. El tot. Esperàveu guanyar el torneig? No, no. Per què? No, perquè, bueno, ahir Joan vas tindre com una xicoteta lesió i està prou malament, però bueno, avui m'he notat un poc més còmode i això, amb confiança i tot, pues, ha sorgit tot bé. Com heu vist l'organització d'aquest primer torneig de Padel Pro? Molt bé, ha sigut una molt bona organització, ja que tots els partits en volen noves i tot. I les instal·lacions bé, no, a més? Sí, està molt bé les instal·lacions. Aneu a seguir jugant junts en els següents torneigos de Padel Pro? Sí, sí. Molta sort. Gràcies. També volíem preguntar als que van caure derrotats en esta grandíssima final, a pesar de fer un torneig, la veritat que molt admirable i de molta qualitat, però eixa final cert és que va ser amb un resultat prou avoltat, recordem 6-2 i 6-0 per part dels joves Moncho i Millet. Però també parlàvem, com dèiem, als que van disputar eixa gran final amb Gustavo D'Amico i Quique Ferreira. Per una banda, per saber el nivell que es van trobar en tot el torneig, també per preguntar-los per l'organització d'aquest torneig Padel Pro i també saber la seva opinió per la final. El sentim. Bueno, contarnos, en primer lugar, ¿cómo ha sido? ¿Cómo habéis vivido la final? La final se nos ha ido al principio, empezamos bien, compañero, empezamos bien a jugar, pero luego ellos están muy fuertes, son muy jóvenes también, que es lo que toca. No, no, es verdad, es verdad, es verdad, están jugando, están entrenando todo el día. Lo que tiene de bueno ahora mismo que el pádel está creciendo tanto que los jóvenes están empezando a subir, nosotros que somos los más veteranitos ya de la Safor. Vamos a los veteranos ya. Pues no, pero es verdad, es verdad. Ellos vienen con mucha confianza, muy fuerte, están entrenando mucho y eso es lo bueno. Nosotros, nada, a competir, a divertirnos, a cabrearnos un poquito por perder, porque a nadie le gusta perder, evidentemente, pero bueno, eso es lo que toca. Felicitarlos a los chicos porque están haciendo un trabajo bárbaro. A los entrenadores, que en este caso mi compañero Quique también es entrenador y los jóvenes están subiendo y eso es, esto es lo bueno. ¿Esperabais llegar, viendo el nivel que había, esperabais llegar a la final? Hombre, era competido, había mucho nivel, había gente muy joven que no conocemos tampoco y demás. Podía haber llegado cualquiera de todos los que habían en los grupos, o sea que ha sido trabajado, muy cansado, son cuatro partidas en un día, luego hay otras dos, entonces al final nosotros lo notamos, yo creo que un poco más que los chavalines, pero bueno, pero bien, contentos
de haber llegado hasta aquí, queríamos haberle dado más guerra, pero ayer se la dimos, hoy no hemos podido, así que felicitarlos, han jugado de maravilla, han jugado muy bien, muy listos y muy rápidos y no hemos tenido opción a poder jugarles. Y en cuanto a la organización del torneo, es la primera vez que se hace este torneo aquí en Beauregard, bueno, ¿cómo lo habéis visto? La verdad que hace falta en la zona torneos de este tipo que le den mucha bola al pádel para que los chicos puedan competir también, porque si no se tienen que ir fuera, Valencia, Alicante, y la verdad que lo han hecho muy bien, la organización está muy bien, están muy atentos, las redes sociales, comunicación en cuanto a horarios y tal, o sea que está muy bien, hace falta eso. Así que, seguiréis en los siguientes torneos pádel pro, ¿no? Él y yo somos perros viejos, nos apuntaremos a todo lo que podamos, que podamos cuadrar fechas, nos apuntaremos, daremos guerra. Y aquí nos tendrán para divertirnos, la verdad es que muy bien, está muy bien organizado, el club de tenis de Berreguard tiene unas instalaciones muy buenas también, ahora lo han mejorado, o sea que todo favorable, todo muy bien. Gracias. Felicitar a los organizadores también. Gracias. Gracias, venga. Gracias. Les altres dos categories que també es disputaven en segona i en tercera categoria van tindre els seus vencedors. En segona categoria, Jordi Olaso, els que tenen les seves pantalles, i Carles Moncho guanyaven una grandíssima final que acabava amb un 6-5, 6-4, precisament per a Olaso i Moncho. I en tercera categoria, la gran final es disputava per David Ramírez i Jonathan Rubia front als molts joves Jorge Victoria i Marta Victoria, els germans Victoria, que caien derrotats en una final, això sí, en el tie-break, en una final molt disputada en la de la tercera categoria. Sentim ara, si els sembla, volíem parlar també amb l'organitzadora, amb una de les parts de l'organització, amb Raquel Díaz, que la veritat estava molt contenta després de poder disputar-se este torneig, que ha sigut el primer d'una gran quantitat de dates que es disputaran fins al proper mes de setembre, on arrencava en este torneig en Beauregard. Parlem amb Raquel Díaz. Bueno, Raquel, conta'ns, com heu viscut els tres dies de torneig? Pues mira, han sigut tres dies molt intensos, però estem molt contents. Hi ha hagut moltíssima expectació, quasi 80-90 persones, el club ha estat de gom a gom. Estem molt contents perquè és el primer torneig que fem. Bueno, la setmana passada teníem uno, però per causes meteorològiques el van tindre que aplaçar a maig. I este, en veritat, és el nostre primer. Estem molt contents, ha eixit tot molt bé, els temps... no hi ha hagut quasi ningú retras, uns minuts, però que sol passar, però no res, molt, molt, molt satisfets del nostre primer torneig que han fet. Quin és el feedback que heu tingut en els participants, en les famílies, què vos han dit? Pues mira, nosaltres hi ha moltíssima gent que no coneixíem, hi ha gent que és de sempre, perquè és d'ací del club, hi ha molta gent que han vingut de fora, que no coneixíem, han estat molt contents a l'hora de l'organitzar, a l'hora dels temps, a l'hora de tot en conjunt, i la veritat que hi ha hagut molta gent que pues, no ha arribat a la final o ha arribat a una semifinal, però ens han dit, no us preocupeu, a la pròxima, jo els ho he dit, no us preocupeu, que n'hi haurà molts més, m'han dit que la pròxima ens veurem, i això és el que es tracta de que encara que no guanyem, per lo menos el participar, que és el que costa i que s'ho hagin passat molt bé. Com bé deia, la setmana passada vau tindre que aplaçar per tema de la pluja, i imagina que és una alegria també el clima que heu tingut aquests tres dies. Pues sí, perquè ens feia un poquet de por, perquè ens van dir que, bueno, van voler les notícies també, que faria molt d'aire, i en aquests jocs que faig aire no és que siga una cosa molt bona, però no, ens ha respectat moltíssim, ara ha fet una miqueta d'aire, però bueno, pràcticament ja ho tenim quasi tot finiquitat, així que molt bé, molt bé, molt contents també per aquesta part. I ara continuar preparant la resta dels tornejos que esteu organitzant. Sí, sí, ara ja es comencem en este i fins a setembre no parem. Ara tornarem al que tenim de Dènia, que el tenim aplaçat, ara maig, i continuarem en este. Raquel, mil gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ahí tenen la primera de les 13 assistències que donava Guillem Ferrando en el partit d'Eurocup ahir entre el València Bàsquet i el Ratio Farm Alemà, amb una grandíssima victòria, per cert, de l'equip taronja. Una altra de les 13 assistències, 13 van ser en total, i que són el rècord del club en número d'assistències en un mateix partit en competició europea, en Eurocup, i les feia un molt jove Guillem
Guillem Ferrando, ja saben, veí de Benifairó de la Valldigna, format en la pedrera del Club Bàsquet Tavernes, i que des d'això certes, des de molt jove, se'n va anar a l'Acadèmia Valencianista, a l'Alqueria del Bàsquet, per a formar-se en el València Bàsquet i acabar debutant en el primer equip, com ja ha fet en diferents ocasions, i ahir, en el partit d'ahir, on per cert el València Bàsquet guanyava 103-71 front al Ratio Farm alemà en Eurocup, pues bé, Guillem Ferrando entrava en la història del conjunt taronxo sent el jugador que més vegades, que més assistències ha fet, 13 en total, en un mateix partit d'Eurocup en el València Bàsquet. Per tant, des d'ací, la enhorabona al jugador de Benifairó de la Valldigna, que una vegada més demostra la seva gran qualitat i el gran futur que té, esperem que en el València Bàsquet o en algun altre gran equip del nostre país. I el que també es feia ressò era el seu entrenador, José Peñarroya, que amb la broma de tindre que convidar-los a tots a pizzas per este rècord del club, parlava així de Guillem Ferrando en sala de premsa. El sentim. Bien, espero que traiga unas pizzas para los compañeros, que se está haciendo el remolón, pero creo que las 13 asistencias merecen que como mínimo se gaste un poquito ahí, no sea tacaño y traiga unas pizzas para los compañeros. Bien, contento por él, el pies en el suelo. Yo creo que el chaval los tiene bastantes y ahora lo más importante es que vaya al cajero automático y compre unas pizzas para los jugadores. Fins així el programa d'avui amb eixos dos grans esports, el bàsquet del València Bàsquet amb el rècord del club en l'Eurocup per part d'un grandíssim Guillem Ferrando i eixe torneig Padel Pro que es disputava amb Reguard i que, per cert, ja ha obert inscripcions per al torneig que es disputarà a Dénia. Ja poden entrar per a apuntar-se si ho consideren. Fins així, fem esport. Nosaltres tornem demà amb eixa presentació del Club de Futbol Gandia, de tota la seua pedrera en el Guillermo Lago, una grandíssima presentació amb tota l'actualitat dels jugadors més joves del conjunt blanquiblau. Això serà demà, així, en Fem Esport. Fins demà i una abraçada.